i Catalunya. Amb Pablo Tallón. 8:41 minuts del matí, l'endemà que els comuns hagin decidit tombar els pressupostos de Jaume Collboni, en plena precampanya ja per les catalanes, avui ens visita la líder dels comuns, tant a nivell català, tant a nivell nacional, com a l'Ajuntament de Barcelona. Ada Colau, què tal? Bon dia. Hola, molt bon dia. Ahir, on està asseguda vostè, estava assegut el senyor Collboni, l'alcalde, i deia, vaja, els comuns no tenen cap motiu per votar en contra dels comptes. Totes les demandes que han fet els comuns estan incloses. Per tant, si està tot inclòs, no hi ha motiu pressupostari, com a mínim, per no votar aquests pressupostos. Diu, totes les propostes dels comuns estan incloses als pressupostos, no hi ha motiu per votar-hi en contra. Doncs miri, no sé si no s'ha llegit les propostes dels comuns o no s'ha llegit els pressupostos, però li puc dir que això és objectivament fals. Vull dir, les nostres propostes no estan incloses, i a més amb coses molt importants, com pot ser el psicòleg que vam plantejar perquè estigui a totes les escoles, que nosaltres vam fer una prova pilot que va ser un èxit i vam demanar que es posi psicòleg a totes les escoles. Això no està contemplat, no està contemplada l'estratègia contra la feminització de la pobresa, hi ha una partida ínfima per compra i per rehabilitació que per nosaltres era necessari que fos molt més important. Podria seguir. O sigui, hi ha diverses coses molt substantives per nosaltres, de polítiques socials, de polítiques d'habitatge, de polítiques urbanístiques, que no hi són. Però, a part, el senyor Collboni sap perfectament que el mateix que li ha dit Junts, nosaltres li hem plantejat amb tota la honestedat i tota la transparència i amb l'ànim més constructiu, com hem fet sempre, li hem plantejat exactament el mateix que el senyor Trias, que és com t'he de donar jo un xec en blanc votant-te uns pressupostos que no has negociat amb mi, quan tu estàs dient que vols fer coses que desmunten el model de ciutat que jo he estat impulsant els últims 8 anys. És a dir, durant aquestes setmanes, el senyor Collboni, que, per cert, parla de diàleg, no? I en entrevista el vaig escoltar i parlava de diàleg. Nosaltres li vam votar el tràmit inicial de pressupostos a canvi de res, un altre exercici de generositat per part nostra. O sigui, hem demostrat sempre molt bona voluntat, li vam votar aquest tràmit inicial. Han passat gairebé un mes i no m'ha trucat. Jo he estat alcaldessa, he negociat pressupostos i a l'últim mandat vaig aprovar els 4 en un context més difícil i ho vaig aprovar en temps i forma. Vull dir, a l'inici de l'any es tenien els 4 aprovats amb una àmplia majoria. Per tant, sé com es negocien els pressupostos. I la primera norma bàsica per negociar un pressupost és que si tu vols arribar a un acord amb un altre grup, agafes el telèfon i truques. És la primera. Els equips tampoc han parlat? Sí, els equips han parlat, però han vingut molt de mínims, han enviat algú del seu govern a dir-nos això és el que hi ha. Dius, evidentment que així. Si tu vols arribar a un acord, el primer que fa l'alcalde és trucar al president del grup municipal amb el que vol arribar a l'acord. Això no ho ha fet. En tot cas, el que nosaltres hem manifestat en privat i en públic sempre ha estat el mateix, que és com t'he de donar un xec en blanc en aquests pressupostos, que no inclouen moltes de les coses del model de ciutat importants per nosaltres, quan a més tu has anat dient que vols desmuntar el 30% d'habitatge protegit, que per nosaltres és una política essencial de ciutat. Ahir deia que no, ell. A veure, l'hem escoltat dir que volia modificar aquest 30% i, de fet, li hem demanat que es comprometi a no fer-ho i amb nosaltres no s'ha volgut comprometre. Li hem donat per escrit, això. Nosaltres hem estat molt rigorosos. Ja a l'octubre crec que vam fer una primera proposta de 50 mesures de mandat i ara recentment, després d'aprovar el tràmit inicial de pressupostos, li vam tornar nosaltres, que normalment és el govern qui hauria de fer les propostes, però vam ser nosaltres que una altra vegada vam fer un document més sintètic amb el que ens semblaven les mesures de mínims de mandat, com hi havia el 30% i altres polítiques d'habitatge, com hi havia mantenir la superilla, un model d'èxit reconegut per la població, Consell de Cent és un èxit, igual que Sant Antoni i altres superilles de la ciutat i eixos verds, doncs mantenir la política d'eixos verds, no? Consell de Cent, per cert, que fa poc ha estat reconeguda com una dels millors carrers del món, no? I que fins i tot els detractors o els que tenien dubtes ara ho defensen. Per tant, mantenir aquest model semblaria una cosa bastant evident. Doncs tampoc s'ha volgut comprometre. Ell diu que només vol fer interiors d'illa, però que no vol seguir pacificant carrers. Diu que vol reobrir el pla d'ordenament d'allotjaments turístics i que vol que tornin a fer-se nous hotels al centre de Barcelona. Això clarament va en contra del nostre model perquè pensem que s'ha d'aturar la massificació turística, igual que pensem que s'ha de decréixer amb el tema dels creuers. És a dir, hi ha temes de model, no? De model de ciutat, que ningú, però és que el Partit Socialista tampoc, vull dir, si això m'ho deia a mi el senyor Collboni quan jo era alcaldessa, em deia, escolta, nosaltres recolzarem si hi ha un acord de mandat i nosaltres estem implicats en aquest acord de mandat, si no serem oposició. Ell m'ho deia a mi, això. I jo vaig pactar amb ell i va entrar en el govern. I no sempre va ser fàcil, però vam mantenir aquest pacte de govern.
ell sap perfectament, no?, què és el que està sobre la taula. El que passa és que jo el que dedueixo pels fets és que el senyor Collboni ha decidit aprovar els pressupostos per moció de confiança. Fa mesos que ho ha decidit. Fa mesos. I bueno, és la seva decisió. Jo crec que no és la millor. Jo crec que sempre és millor que sigui amb els grups municipals, de manera més democràtica possible i amb una àmplia majoria del ple, que s'aprovin els pressupostos. Ell ha decidit que no, que prefereix tirar en solitari i aprovar per moció de confiança. Bueno, doncs és la seva decisió. Jo no la comparteixo, però cal en tot cas que l'expliqui sincerament. I el que estic dient jo ho està dient el senyor Trias, insisteixo, el senyor Trias, que per cert, el senyor Collboni fins al Nadal va tenir converses molt serioses per pactar govern amb el senyor Trias i fer un govern amb Junts. Estava madur, això? Home, tothom sap que va haver-hi una taula i que van avançar les converses. I que va ser al Nadal, quan en el Congrés dels Diputats Junts i Puigdemont van votar en contra d'uns decrets i es va generar una certa tensió, que aquí el Partit Socialista va dir no es pot pactar a Barcelona. Però estaven avançant molt en les converses. Per això també el senyor Trias, quan parla, diu no diu la veritat, el senyor Collboni i ens està enganyant, no? Perquè diu, havien volgut pactar amb nosaltres, diu, no pretendrà que li voti els pressupostos si no hi ha un acord de mandat. Doncs estem dient el mateix, que és de sentit comú. O sigui, no pots donar un xec en blanc amb els pressupostos i que després desmuntin el model de ciutat que tu has estat impulsant, no? I per això es fan uns acords com s'han fet tantes vegades. O sigui, no és que nosaltres crec que hem demostrat que tenim gran capacitat de pacte. Hem pactat a Barcelona, hem pactat a la Generalitat, estan a l'oposició, hem pactat a l'Estat. Vull dir, sempre hem promogut acords d'esquerres. Està en el nostre ADN. Per tant, ja hem demostrat que ho sabem fer i que és la nostra prioritat. Però, evidentment, tothom sap que perquè hi hagi una negociació i un acord hi ha d'haver un mínim respecte, hi ha d'haver un mínim reconeixement i hi ha d'haver ganes de pactar. I el senyor Collboni no té cap ganes de pactar. Se sent enganyada? Més que enganyada, crec que el senyor Collboni no està dient la veritat. Crec que no està. Quan parla en públic, està fet de polític professional i no està dient la veritat. Però més que enganyada, jo em sento molt decebuda. Em sento molt decebuda perquè recordem que el senyor Collboni va arribar a l'alcaldia per accident i com a mal menor. Vull dir que ell no va guanyar l'alcaldia, no va guanyar les eleccions. I nosaltres, precisament, el vam votar al darrer moment perquè volíem evitar que governés Junts i desmuntés el senyor Trias. Jo li reconec, o sigui, tenim diferents models, però ell sempre ha sigut molt sincer, molt clar i molt transparent, a diferència del senyor Collboni. I el senyor Trias sempre va dir, jo vinc a desmuntar el model dels comuns, no? I vinc a desmuntar totes les polítiques que han fet. Esclar, nosaltres en coherència, encara que el senyor Collboni no s'havia portat gaire bé, perquè al final del nostre mandat conjunt ell va sortir del govern i es va dedicar a fer campanya en contra del govern en el que estava participant el seu partit, però bueno, és igual. En tot cas, nosaltres vam ser racionals i vam dir, bueno, millor donar una oportunitat a que hi hagi un govern d'esquerres i que es mantinguin al màxim les polítiques que hem impulsat els últims 8 anys. I per això el vam votar i ho vam dir. Vam dir, bueno, és el mal menor, no s'ho ha guanyat, però li donem un vot de confiança perquè explori un pacte d'esquerres. I si recordeu, és que en els primers mesos tothom donava per fet que es produiria un pacte d'esquerres a Barcelona, perquè aquesta és una ciutat d'esquerres que majoritàriament sempre ha estat governada per coalicions d'esquerres i la majoria més àmplia del ple la formem els 3 grups d'esquerres, no? El Partit Socialista, nosaltres i Esquerra Republicana. I per tant, molta gent ho donava per fet. El Partit Socialista va començar a dilatar, va començar a dilatar, va començar a donar missatges contradictoris, va començar a dir que volia, no?, fer polítiques més de dretes, desmuntar coses com el 30% o la superilla, o no fer el tramvia en aquest mandat, coses que volia Junts, no? I vam veure que s'intensificaven les converses amb Junts. Va arribar el Nadal i estem aquí. I han anat passant els mesos, han anat marejant la perdiu, però clarament pactar i negociar el pressupost no ho han volgut mai amb nosaltres, perquè hem fet tots els intents, els hi hem donat documents, els hi hem fet propostes, i per l'altra banda no hem rebut res. Algú dirà, no entenc els comuns, perquè clar, el seu últim mandat vostè va demanar al PSC aprovi'm els pressupostos, després d'expulsar-los del govern, al final va ser via qüestió de confiança, com serà aquest cop amb Jaume Collboni, a l'Ajuntament, a la Generalitat, vostès aproven pressupostos de Junts per Catalunya, també amb models antagònics, tot i no entrar al govern. Per què a Barcelona és condició sine qua non i per què ho és ara i no a la fa 2 legislatures? Bueno, fixi's que vostè ha fet referència a situacions molt excepcionals, no? El primer mandat nostre, que va ser molt complicat, no li desitjo a ningú, o sigui, ens va tocar el 155, ens va tocar situacions d'una duresa extrema, no? I va ser en aquest context d'excepcionalitat, quan el Partit Socialista va votar a favor del 155 i es va intervenir la Generalitat de Catalunya, imagina, és una cosa que no havia passat mai en la història democràtica, en una
situació de tanta tensió i de tanta excepcionalitat, les nostres bases van votar que no es podia mantenir l'acord de govern. Vull dir, que va ser en aquell context que es va produir aquell trencament. Però malgrat això... Però llavors li deien voti amb els pressupostos. Sí, sí, però fixi's que bueno, li vam demanar, en tot cas no va passar, no ens el van votar, aquest és el resultat, i el segon mandat crec que nosaltres vam demostrar que havíem après. Immediatament vam tancar un pacte amb el Partit Socialista i li vam extendre la mà a Esquerra Republicana si volia entrar al govern, no va voler, i igualment amb Esquerra Republicana, que no es parlava amb el PSC, per cert, recordem-ho, no es parlaven entre ells, nosaltres vam mediar i vam aprovar el pressupost amb 27 regidors de 41, amb 27, els quatre pressupostos seguits. Per tant, vam aprendre. Crec que vam demostrar que vam aprendre com es negociava. Vam fer un pacte de govern estable, malgrat les diferències, i vam aprovar quatre pressupostos amb una amplíssima majoria. El senyor Collboni està governant amb només 10 regidors de 41 i, de moment, només ha sumat als pressupostos els 5 vots d'Esquerra Republicana. No pot dir-me, no pot donar-me lliçons ni de diàleg ni de negociació, perquè jo els aprovava amb 27 regidors. Ell, de moment, en té 15. Per tant, jo demanaria humilitat i ser conscient de que quan governes en minoria, a mi em va tocar prendre-ho en el seu moment, has de negociar, has de pactar, perquè a més això és el que vol la ciutat. És que claríssimament això és el que vol la ciutat, que ens posem d'acord i que fem majories àmplies i estables perquè l'Ajuntament pugui donar el màxim de si mateix i segueixin les transformacions que necessita la ciutat, que són moltíssimes, perquè tenim aquí el canvi climàtic, tenim les necessitats d'habitatge, tenim molts temes que són els que realment preocupen a la gent, no? I d'això es tracta. I nosaltres la disposició la tenim sempre. I li dic, jo no parlo en absolut ni amb rancúnia ni res, parlo amb perplexitat, parlo amb decepció, però també conscients de que la nostra feina és sempre estendre la mà. Estan a l'oposició, que tens menys responsabilitat que qui governa, i tot i així, la nostra feina és estendre la mà. Jo fins al dia del plenari li extenc la mà al senyor Collboni, i després del dia del plenari també, perquè si algun dia vol negociar de veritat, aquí ens trobarà. Nosaltres, per defensar la ciutat i la seva gent, és la nostra feina. Ens han votat per aconseguir fer coses i, per tant, estarem sempre disponibles. Però, evidentment, per fer una negociació real, no perquè ens diguin vota'm un xec en blanc, que jo faré el que em doni la gana, per exemple, desmuntar polítiques importants per al nostre model de ciutat, com pot ser la Superilla o el 30% d'habitatge protegit. Jo crec que això és molt racional, molt comprensible, i la pilota està en la taulada de qui governa, que és, vols pactar, vols teixir majories, vols fer un govern d'esquerres, vols que el teu llegat sigui un govern ampli, fort, d'esquerres a Barcelona, en un context de molta inestabilitat, en un context on Europa creix l'extrema dreta. Per què no fer un govern d'esquerres ampli i fort quan està al teu abast i tens les forces polítiques disposades? Ho haurà d'explicar. Per tant, m'està dient que vostè no llença la tovallola, que no descarta del tot arribar a un acord abans de divendres? Ni abans de divendres ni de després de divendres. És la nostra feina. O sigui, qui estigui disposat a llençar la tovallola, que deixi la política. Que deixi la política. O sigui, algú que està en política sempre ha d'estar disposat a parlar, a negociar, a teixir acords, ara, l'any que ve i el vinent. I si no estàs disposat i dius que llences la tovallola, doncs llavors no és la teva feina, perquè a política... T'has de menjar les qüestions d'egos i de tonteries. És a dir, aquí estem per teixir acords i perquè es facin coses. Evidentment, des del respecte mutu i des d'acords que passin pel reconeixement de l'altre. I no han volat els ponts i aquest reconeixement mutu? No estem ja en un clima una mica crispat entre... Per part meva, no, l'insisteixo. O sigui, nosaltres som una força que ho hem demostrat. Insisteixo, en anys molt complicats que hem viscut amb tot el temps, la tensió política que s'ha viscut a Catalunya i a l'Estat, i en tots aquests anys complicats ho hem demostrat sempre, que estàvem per teixir ponts, que estàvem per teixir acords d'esquerres, això sí, no hem fet bandazos, sempre hem pactat amb les forces d'esquerres, ho hem fet a Barcelona, ho hem fet a la Generalitat, ho hem fet a l'Estat, i crec que hem demostrat responsabilitat sempre, evidentment amb uns mínims de contingut, perquè la gent ens ha votat perquè defensem un programa electoral, no perquè votem qualsevol cosa. Això ho entén tothom. Aleshores, si es donen els mínims d'aquest programa electoral, més enllà de les relacions personals, més enllà del que hagi passat en altres moments, tots nosaltres estem obligats a seure i dir, bueno, doncs, en el teu programa i en el meu hi ha coincidències, no? Doncs comencem a partir d'aquí i anem a fer acords. És la nostra feina. I, per tant, llançar la tovallona no és una opció, ni d'aquí al divendres ni després del divendres. I tem que el doble no als pressupostos, als catalans i als de Barcelona, els passin factura a nivell electoral? Home, el que estic veient és que el Partit Socialista i Esquerra Republicana han ficat tot el seu aparell de propaganda a intentar culpar-nos de tots els mals. El que passa és que la gent crec que se'n riu d'aquesta estratègia electoral. És a dir, va ser tan lamentable veure el president de la Generalitat sortir a dir, vull dir, que siguent ella l'únic responsable de convocar eleccions, que és l'únic que ho pot fer, i va ser decisió seva,
sortir a dir que la convocatòria era culpa dels comuns, quan som un grup de l'oposició, i quan ells no havien volgut pactar amb els comuns, perquè vam posar una condició, que era no fer la barbaritat del macrocasino més gran d'Europa a Catalunya, que per cert avui surt una enquesta i diu que només el 15% de catalans estan a favor d'aquest macrocasino. El periòdico. Per tant, bueno, seria que s'ho fessin mirar, PSC i Esquerra, no? Aquí estan defensant, que potser defensar la Caixa els allunya de les majories socials a Catalunya, no? Però, bueno, dit això, nosaltres feia mesos que amb tota la lleialtat li havíem dit al president aragonès, Jéssica Albiach, s'havia reunit, com ha fet sempre, i li havia dit, això és una línia vermella per nosaltres, separeu això dels pressupostos, o sigui, aplaça-ho, no ho facis aquest mandat. I, per tant, ens esperàvem que arribaria a l'últim moment el president aragonès amb una proposta de moratòria, d'alguna manera, no?, de dir, bueno, pues no cedeixo del tot, però en tot cas sí que em comprometo a que aquest any no es faci aquest macrocasino. I en lloc de fer això, va mantenir les posicions doncs, un cop més, no?, sense negociar, sense trucar, sense fer cap esforç, i vam veure que tenia la convocatòria preparada, o sigui, que tenien preparada la convocatòria, que tenien el míting preparat per al següent dissabte. Ell diu que era un acte per celebrar l'amnistia, diu. Au, va, ho hem vist tots, eh? Hem vist tots com un mes abans de la convocatòria electoral van situar Aragonès com a candidat oficial a les eleccions, va anomenar el viceconseller de comunicació del govern el responsable de campanyes electorals d'Esquerra Republicana, que va fer, per cert, una campanya sobre pressupostos que va ser molt criticada en l'àmbit comunicatiu perquè era pura propaganda electoral, convoca eleccions per sorpresa de la majoria i té el míting preparat pel dissabte següent. I surten amb tota l'artilleria que tenen aparells molt grans, PSC i Esquerra, molt més que nosaltres, surten a culpar-nos a nosaltres, que som un grup de l'oposició, i dir que és tot culpa nostra. I que, a veure, no és gaire creïble, diguem-ne. Jo crec que la gent això ho veu, no? I lamentablement, o sigui, és un problema, eh? Jo no me n'alegro de que quedin en evidència, no me n'alegro de que pugui tenir raó. No, perquè al final el resultat final sí que és de politiqueig, no? És de, una altra vegada s'estan utilitzant amb interessos partidistes les institucions, amb càlculs electorals per damunt de l'interès general. I no crec que sigui bo, crec que tots plegats ens hem d'esforçar molt més en que això no passi, no? Però clar, qui té més responsabilitat és qui ha d'assumir més responsabilitat i qui governa, a mi m'ho recordaven cada dia de la meva vida, els 8 anys que vaig ser alcaldessa, em recordaven que jo era més responsable que els altres. I que el que passava a Barcelona era responsabilitat meva. Per tant, no s'hi val després, un cop arribes al govern, centrifugar responsabilitats i dir que és tot culpa de l'oposició, no? Evidentment, el president de la Generalitat ha d'assumir que ell ha convocat eleccions i que, per tant, la responsabilitat és seva. Això és curiós perquè ho fa molt en funció de la posició on està, no? Recordo quan Esquerra es va carregar els pressupostos de Pedro Sánchez, dels primers que revertien les retallades de Rajoy, vostès deien, són uns irresponsables, i Esquerra deia, jo sóc oposició. Jo el que vull és una taula de diàleg, és a dir, s'intercanvien els papers rotatòriament, diguéssim, i s'acusen del mateix que l'altre l'acusava abans a vostès. Bueno, però alguns cedim i altres no cedeixen, no? Crec. Vull dir, jo crec que es pot veure que nosaltres sempre hem afavorit que hi haguessin acords d'esquerres tendint la mà perquè entressin al govern, no demanant-los que ens votessin des de l'oposició. Nosaltres sempre hem volgut que estiguessin al govern, per tant, sempre hem obert les portes. I després, per exemple, amb el tema d'Esquerra, sempre ens han tingut al seu costat, en el nostre cas, amb el Partit Socialista, sempre hem defensat que hi hagués la taula de diàleg, que hi hagués la desjudicialització, vull dir que hem estat els seus aliats en això, no? Crec que hi ha altres votacions que s'han entès menys, com carregar-se la reforma laboral que millorava la vida de milions de treballadors precaris. Crec que aquesta decisió s'entenia menys i són ells els que han de respondre per ella, no? I tenen dret a fer-ho, vull dir, ningú qüestiona, al final el vot és teu. Per tant, el que sí que has de mostrar és coherència de per quin motiu fas aquell vot i quina és l'alternativa, no? I això és cadascú que respongui, efectivament, pels seus vots. Jo crec que nosaltres hem de buscar un equilibri i és comprensible i racional entre que el teu vot sigui útil, que el teu vot defensi el teu programa electoral, és a dir, no pots donar els teus vots a canvi de res, no? Això és una cosa. L'altra és que, o sigui, per tant, hi ha d'haver una negociació real, no? I has d'aconseguir coses en funció del teu programa electoral perquè no siguin gratis, al mateix temps que tothom estigui predisposat a que hi hagin acords perquè no hi hagi un bloqueig institucional, no? I per tant, i això és la nostra posició. Nosaltres estem totalment disposats a fer acords. És que estem totalment disposats a fer acords amb les forces d'esquerres, que és amb qui tenim més coincidències programàtiques. Però per fer aquests acords t'han de voler. Si no et volen, és impossible fer aquests acords. És veritat que si escoltem declaracions prèvies, fa un any, només, Jéssica Albiach amb la Gemma Nierga,
deia això. Qui necessita pressupostos en el nostre país? La sanitat pública, els pacients, els professionals, necessiten pressupostos. L'escola pública necessita pressupostos, tant l'alumnat com el professorat. La nostra gent gran necessita pressupostos. Que tenim projectes diferents, Esquerra Republicana, el PSC i jo, és evident, però... deixar a Catalunya sense pressupostos en un moment com l'actual, amb una crisi d'inflació que s'està menjant els salaris de la gent treballadora i on veiem que encara falta per revertir una bona part de les retallades, és que no podria dormir tranquil·la, no sé com explicar-vos. Deia no podia dormir tranquil·la, també a l'Ara li feien una entrevista i deia, però escolti'm, i si hi ha el Hard Rock? I deia, no, pel Hard Rock jo no em preocupo, si no hi ha un euro al pressupost. Exacte. Que és el que ha passat aquest any. I l'any passat deien, jo no podria dormir tranquil, no podia dormir tranquil·la, deia Jessica Albiach, si no hi hagués pressupostos. Clar, però és que, insisteixo, és que això és el que ens avala. O sigui, a nosaltres ara ningú ens pot dir que som unes boges, diguem-ne, que estem en contra de tot i que ens ho carreguem tot. És que hem demostrat, la nostra trajectòria avala, que allà on hem estat, sempre hem estat absolutament predisposades a l'acord. Molt per sobre del que han fet altres forces polítiques. Vull recordar que el Partit Socialista ha votat en contra dels pressupostos, fins aquest d'ara ha estat votant en contra. No? I l'any passat, no? Sí, i l'any passat. Però nosaltres hem estat sempre molt predisposats a aprovar pressupostos en un context tan difícil i tan volàtil i tan tens com el que hem viscut especialment els últims anys, no? I ho hem fet a l'Estat, ho hem fet a la Generalitat i a l'Ajuntament de Barcelona. Precisament, el que no s'entenia és que aquest any Partit Socialista, el senyor Illa, molt a la dreta del Pedro Sánchez, no sabem si per pressions de la Caixa, no sabem si per voler-nos expulsar nosaltres, afegís el Hard Rock. O sigui, el Hard Rock no hi era en els pressupostos. Efectivament, teníem aquest acord amb Esquerra. Ni aquest any ni l'anterior, no? Exacte, no hi era, no hi era. I al Partit Socialista, el senyor Illa, li diu a Esquerra, no, no, vull que aprovis el pla urbanístic, per tant, l'aprovació definitiva. És a dir, el casino es fa. Com l'any passat, no? No, no, no. Aquest any el que volien és que s'aprovés el pla urbanístic. L'any passat? Però aquest any el Partit Socialista li ficava la condició de s'aprova. Però com l'any passat? I Esquerra Republicana, no, no, no. L'any passat, una condició del PSC, de fet, aquestes preguntes de la Jessica Albiach... Però aquest any la diferència és que el senyor Aragonès va dir que aprovaria el pla urbanístic, que l'aprovaria. I com l'any passat? No, no, i que el casino es començaria a fer. I aleshores aquí ens vam quadrar, perquè a més, ho hem explicat molt bé, el macrocasino no és greu, el macrocasino en si mateix, però és que són problemes de sanitat, són problemes d'inseguretat, són problemes de sequera, en un any on hi ha una sequera gravíssima. O sigui, és un problema, diguem-ne, de col·lapse del model de futur de Catalunya. I aquest any no hi ha hagut manera de poder parlar amb això. El senyor Aragonès s'havia compromès l'any passat amb la senyora Albiach a que no es faria el macrocasino. A que no hi hagués ni un euro. I a que no es fes el macrocasino. No, vostès van votar un pressupost? No, no, no. Quan el PSC havia pactat el Hard Rock, la B40... Miri, de veritat que la senyora Albiach li pot explicar perfectament, però la senyora Albiach ho ha explicat moltes vegades. Ella, l'any anterior, el senyor Aragonès havia compromès que el macrocasino no s'aprovaria i no es faria. Ma, ja es va fer públic, doncs, això. Es va dir ni un sol euro. Tenia la seva paraula. I si recorda, aquest any, la senyora Albiach li va dir, només li demano el seu compromís verbal, senyor president, perquè confio en la seva paraula, recorda que va dir això la senyora Albiach? Sí. Només li demano el seu compromís. Personal, no li demano ni un paper escrit. Em sembla que es demana poc. Li demano que es comprometi a que no es farà. I no va voler. Però l'any passat, senyora Colau, vostè no recorda que Salvador Illa... L'any passat, la senyora Albiach tenia el compromís del senyor Aragonès de que no es faria el macrocasino i el preu urbanístic no es va aprovar. Podem escoltar una resposta al diari Ara perquè li plantejàvem, escolti'm, vostè van dir que no volien Hard Rock. El PSC acaba de pactar el Hard Rock. Com justifiquen això? I ho justificava així. Ara mateix el que toca és que Catalunya tinga pressupostos. I que ells tenen un model de país diferent? És evident. Tots tenim el nostre model de país. Però... jo el que tinc amb el govern de la Generalitat és un acord de pressupostos. No tinc una investidura, no tinc un pacte d'estabilitat. Si ara Esquerra Republicana decideix donar suport al Hard Rock de manera extra pressupostària, el problema no el tinc jo. Això és l'any passat. Jo li dic, no, jo aquesta entrevista no la recordo, però jo sé el que ha explicat Jessica Albiach de forma molt clara. O sigui, oi que no es va aprovar el pla urbanístic l'any passat? La senyora Albiach tenia la paraula del senyor Aragonès de que no aprovaria el Hard Rock. I aquest any li va demanar aquest compromís i el senyor Aragonès no li va donar aquest compromís. Però què va pactar amb el PSC llavors pel que fa al Hard Rock? Què va pactar aquí? El govern amb el PSC. Els he de preguntar amb ells, però el que van tancar... Tirar endavant el Hard Rock... aprovar el pla urbanístic aquest any. O sigui, que aquest any s'aprovaria aquest pla urbanístic. El 2024, el que passa és que no s'ha aprovat, que de fet Salvador Illa li diu, és que hem de seure... Li dic, si tornem al contingut, el Hard Rock és una barbaritat i en plena sequera és una triple barbaritat.
és un atemptat contra la salut pública d'aquest país, és una font de feina precària, és el contrari de l'economia innovadora, sostenible, que necessitem. I tot això es anava a activar aquest any per pressions de la Caixa, perquè a més tots sabem que al darrere del Hard Rock està la Caixa, i a mi el que em sap greu és veure Esquerra i PSC gairebé barallant-se per veure qui és la nòvia més estimada de la Caixa. Això sí que em sap greu. Veure que Esquerra i PSC s'estan anant cap a la dreta i que estan fent una pinça per anar a fer polítiques de dretes. No crec que això sigui el que necessita Catalunya, i això és el que crec que els comuns hem posat en evidència amb aquesta qüestió vinculada als pressupostos. I li dic, si hi ha voluntat d'acord, nosaltres hi hem estat sempre i la trajectòria ens avala. Hi hem estat sempre. I seguirem estant, o sigui, no ens aixecarem de la taula, perquè volem que hi hagin acords progressistes per Catalunya, però evidentment ficarem condicions programàtiques, com ha de fer tot partit polític, perquè els vots no et voten perquè els teus vots siguin gratis. Els teus vots han de servir per aconseguir coses. Per les catalanes, té ja pensat condicions, això que em diu ara, programàtiques? En quin sentit, per les catalanes? De cara a un hipotètic pacte d'esquerres... El primer ja haurà d'haver les eleccions, no? Veure quin és el resultat, i nosaltres defensarem el que hem defensat sempre, que hi hagin acords progressistes perquè Catalunya, igual que Barcelona, pugui tirar endavant i enfrontar els molts reptes que fa massa temps que estan aturats, no? I que portem molts anys d'una Generalitat absolutament col·lapsada. De fet, també la precipitació electoral del senyor Aragonès crida l'atenció quan veus que, efectivament, el llegat que li estava quedant del seu mandat no era per lluir gaire. Vull dir que no han aconseguit cap gran avenç, cap gran projecte, i en canvi se li estaven acumulant els problemes. La no previsió de la sequera, els resultats desastrosos educatius, la situació a les presons que hi ha ara mateix, és a dir, es anaven acumulant els problemes, i davant d'això el senyor Aragonès ha decidit fugir, que no crec que sigui el millor que pot fer un president de la Generalitat de Catalunya. Què li sembla que avui sigui a Madrid presentant una proposta de model de finançament que ja es va aprovar a govern això, a 2 mesos d'entrar en funcions? Bueno, a mi que facin propostes em sembla sempre bé. O sigui, que es pugui millorar el finançament de Catalunya, estem sempre a favor. Però comparteix la proposta en si, l'esperit, que pugui recaptar Catalunya tots els impostos, que després negociem... No vull entrar en els detalls perquè crec que el senyor Aragonès està en campanya electoral. La nostra candidata és Jéssica Albiach, i Jéssica Albiach ja farà les explicacions del nostre programa i confrontarà amb el senyor Aragonès. Jo el que sí que veig com a ciutadana és que el senyor Aragonès tenia molta feina per fer com a president de la Generalitat i ha decidit dimitir i convocar eleccions per fugir segurament de les moltes qüestions que tenia sobre la taula i no sabia com resoldre. I potser això, deixo la reflexió sobre la taula de forma constructiva, potser tingui a veure amb que ell va ser investit amb els bons de Junts i de la CUP, que els podria haver pressionat amb ells per aprovar els pressupostos, perquè ell va decidir fer un acord de mandat amb Junts i amb la CUP. No li va sortir bé, van trencar en el seu moment, i quan van trencar vam ser molts que li vam dir amb 33 no es pot governar Catalunya. Fes un pacte més ampli d'esquerres. No? Si no t'ha sortit bé amb Junts, doncs per què no fer un pacte ampli d'esquerres que et doni estabilitat? Perquè els pactes serveixen per aprovar pressupostos, per tenir els grans temes del mandat lligats i que no hi hagi aquesta inestabilitat. I Esquerra Republicana i el senyor Aragonès van decidir no fer cap pacte, van decidir governar en extrema minoria. I després d'allò, el mandat que deixa és un mandat que no deixa cap llegat reconeixible i, en canvi, marxa i fuig d'estudi amb un munt de problemes sobre la taula. Bueno, doncs jo crec que això pot ser en positiu, no? Per no quedar-nos només en un negatiu, doncs potser després de les eleccions, siguin quin sigui el resultat, segur que hi haurà una majoria àmplia d'esquerres possible, doncs potser que ens hi posem des del principi i no ho deixem pel final. Com veu la gestió de la crisi de presons? Ara que em deia, el seu llegat és el que és. És un tema molt complex, i aleshores no vull entrar a fer politiqueig amb això. És un tema molt complex i crec que ara el més greu és que hi hagin persones empresonades que no poden sortir de les cel·les, vull dir, és un tema de drets humans, i evidentment que és gravíssim, no?, que hi hagués un assassinat i tota la solidaritat amb la víctima i amb les seves persones estimades, i clar que s'ha d'abordar molt seriosament aquesta qüestió de la seguretat, evidentment, però crec que no és la manera de deixar els reclusos tancats a les cel·les i vulnerar els drets fonamentals dels reclusos i de les seves famílies. Però això és un tema de gestió, vull dir que això ho ha de gestionar el govern, que és el responsable, i s'hi ha de posar, s'ha de seure amb tothom, i hi ha de buscar una solució. I això és el que no estem veient. Jo trobo a faltar el senyor Aragonès. No? Veig que va a Madrid, veig que fa mítings en dissabte que els tenia preparats, convoca eleccions,
però no l'escolto parlar d'una problemàtica tan greu i urgent com està passant ara amb el tema de les presons, i crec que hauria de parlar i donar la cara. I el paper dels sindicats, que diuen jo no em reuneixo si no hi ha dimissions, l'entén? De dir, com a mínim seure a parlar? Insisteixo, jo no estic en el dia a dia, no estic en el govern, no estic en el Parlament, i per tant no vull parlar per parlar. Crec que és un tema prou sensible com perquè es tracti amb cura, ni en un sentit ni en un altre. El que sí que crec és que qui governa ha d'agafar les regnes, ha de seure, ha de donar la cara i ha de parlar amb tothom tant com calgui fins que es trobi una solució. I aquí trobo falta que el senyor Aragonès es posi al capdavant d'això. Avui la justícia li ha donat una bona notícia pel que fa a l'Hermitage, ho avançaven els companys del Diari i del Nació Digital, i diu, escolti'm, aturar el projecte entrava dins l'interès comú. Com ha rebut aquesta notícia? Encara es pot recórrer, però vaja, de moment la justícia els hi dona la raó. Bueno, és com moltes altres, no?, que han anat passant, que ens volien aturar la superilla judicialment i no se'n van sortir. El tema de l'Hermitage, vull recordar, que era una franquícia especulativa, una franquícia russa, per cert, abans de que Putin invaís Ucraïna, i una franquícia especulativa que volia fer un pelotazo immobiliari al port de Barcelona, parlant en plata. I aquí el que era molt trist és veure com algunes forces es deixaven pressionar per aquests inversors, per exemple, el Partit Socialista, quan governàvem junts. De fet, a l'Hermitage el vam aturar amb un vot diferenciat a la Comissió de Govern del Partit Socialista i nostre, perquè el Partit Socialista es va deixar intimidar per aquests especuladors. Nosaltres no, ens vam mantenir ferms perquè sabíem que allò era una operació especulativa que no era bona per a Barcelona, i el temps ens ha donat la raó. Doncs Ada Colau, líder dels comuns també a l'Ajuntament, mil gràcies com sempre per ser a l'Aquí Catalunya. I a veure si evolucionen aquestes converses. No Esperem pinta sí. bé. Però... per nosaltres no serà, li dic amb tota la sinceritat. Nosaltres sempre disposats a parlar per fer acords d'esquerres. Doncs si hi arriben, ho expliquen aquí a Catalunya. Perfecte, moltes gràcies. 9:12, fem petita pausa.